ens hem reunit aquí, un grup de gent, per donar suport als mestres de ses illes. Estan en vaga indefinida des del segon dia de classe, per anar en contra doncs, el model educatiu que els hi volen imposar. El tema de la immersió lingüística està funcionant, però bueno, hi ha el govern que vol desmuntar-ho tot, vol desmuntar la qualitat educativa, obliga doncs, a impartir classes en tres idiomes, bé, etc. Tot un problema d'opressió que les illes han set valents, han decidit no fer una vaga indefinida, no cobrar, no fer classes, amb el que això comporta, tant pels mateixos docents com pels mateixos nanos i les famílies, no? I per tant aquí una mica ens reunim el sector educatiu, la gent que estem implicat en temes d'educació, convocats per la CUP, hem llegit el manifest de la CUP de ses illes, i una mica ens suporta als docents aquesta vaga indefinida, perquè pensem que si ens toquen ja el pilar de l'educació, ja se'n pot anar tot trontoll, i l'educació és allò que hem de lluitar per ella, per una educació pública de qualitat que està funcionant, i el que no podem fer és acceptar aquests pedaços i aquests canvis educatius que cada dia ens estan obligant. I el sector educatiu i la gent que treballem en educació i els docents i els que saben realment com funciona el tema, el que n'estem tips és de tanta trepitjada i tant tocar el tema educatiu, que és el més sensible i és el que ens pot perjudicar més, ja no a llarg termini, a mig termini, això ens acabarà fent mal a tots. Davant del model del govern del Partit Popular, que retalla en professorat, imposa el trilingüisme i la falsa elecció de llengua a costa de minoritzar, com sempre, el català, i amb el qual es prohibeixen llaços, s'expedienta docents, la resposta de la comunitat educativa ha estat i és un clar exemple d'organització i pràctiques efectives i compromeses, que són, en aquest cas, la convocatòria d'una vaga indefinida. Ara bé, creiem que les polítiques del govern de Bauzà a les Illes no disten gaire de les del PP al País Valencià, ni les de CiU al Principat. Retallades laborals, precaritzacions, privatitzacions, implantació d'un model de gestió privada en els centres públics, atacs al català, augment de taxes, externalització de serveis. En definitiva, la pèrdua deliberada per part dels governs capitalistes del dret universal a l'educació, des de l'escoleta a la universitat. La CUP posarà doblers a la caixa de resistència per tal que la vaga sigui sostinguda fins que la conselleria parli i tingui d'interlocutors els representants escollits per l'Assemblea de Docents. Animam a que altres col·lectius i individualitats també ho facin. És una petita acció per ajudar a la lluita que els docents estan emprenent en aquest inici de curs, sabent el sacrifici personal que implica en favor del bé col·lectiu, que no és altre que el manteniment d'una educació pública, de qualitat i en català. Des de la CUP, pensam que la lluita del professorat de les Illes ha de ser un exemple per a la resta de docents dels països catalans, ja que està posant en pràctica un nou model de convocatòria de vaga i de negociació amb l'administració. Aquesta mateixa ha sabut aglutinar reivindicacions laborals i socials front d'uns governants que tenen un únic objectiu: desmantellar l'escola pública i en català. Per tot això, celebrem una vegada més la convocatòria de vaga indefinida pel sector educatiu front al govern de Bauzà, i encoratjam el conjunt del món educatiu arreu del territori a coordinar-se i autoorganitzar-se a fi de fer front a les polítiques neoliberals imposades pels diferents governs.